Bon dia i bona hora. Parlo així perquè m'he pres les pastilles per a parlar i llavors passa el que passa. Jo em dic Víctor Caricio Chimeno, igual que Fabregat, per cert que es deia Fabregat Chimeno. Ma mare era la xica més guapa d'Alcanar, i si no ho dic, rebento. Era Josefina Chimeno Canalda, els apellits molt cananeus, i era filla de l'alcalde Miquel Chimeno, l'any 24 del segle passat, o sigui que ja ha plogut. Això pot explicar moltes coses, però el més interessant és que el record de mon iaio, l'alcalde, està lligat a una jota que li cantaven a sa filla, perquè al tindre la desgràcia de ser la més guapa del poble, tothom se li enamorava. I llavors li cantaven a l'alcalde Chimeno esta jota. Jo no me la cantaré perquè seria una catàstrofe, però intentaré recitar-la. Señor alcalde Chimeno, no castigue a los ladrones porque usted tiene una hija que roba los corazones. Es bonic, no? La conseqüència d'esta jota, recollida per cert a un cançoner comarcal, ha sigut molt important per a mi. I esta platja també, perquè quan jo tenia 4 anys i era un xiquet escagarrinat, cagarrina diària, me portaven aquí a prendre les aigües i m'escagarrinava encara més, el qual me sembla absolutament natural perquè estan una mica brutes. Bueno, la jota per a mi ha sigut molt important. Fixeu-vos que dic jota i no dic jota. Dir jota em sembla possible, però us ha vingut de València i sobretot de l'Aragó, i s'ha cantat com hem volgut, en espanyol, en català, en tortosí, que és el nostre llenguatge. Jo me'n recordo d'una, jo soc mig rapitenc, mig cananeu i mig tortosí. Me'n recordo d'una de Tortosa que dia: salid, malvados, salid a la carretera, que os chafaremos los morros con un troncho d'olivera. A mi em sembla una simbiosis perfecta i un record idíl·lic d'uns temps que tothom podia parlar el que li donava la gana sense cap problema, i ho feia o perquè no en sabia més o pel que sigui. O sigui, no vull posar en problemes de cultura popular, que ja en teniu prous. Una altra d'aquelles jotes era: hace frío y cae nieve y chorra por las canales. Abre la puerta, María, que soy aquel que tú sabes. I ara, per no emprenyar més, ja passo a les meves jotes dedicades a una persona que no la veig per aquí. El senyor alcalde s'ha dignat o no s'ha dignat? Trobo que no. Un alcalde té molta feina. I a Tomàs Camacho també, que les ha polit, perquè el meu català és absolutament no deficitari, és absolutament inexistent. Parlo com puc, de lo qual me sento molt orgullós, però si voleu us puc parlar en alemà i ho faig molt bé. O sigui que tot se compensa. Són jotes del país. Vos sonen, no? I només són 5, o sigui que acabo en seguida. Per ser alcalde d'Alcanar fa falta molta paciència, i per ser millor alcalde també cal intel·ligència. No aplaudiguéssim, perquè en són 5, o sigui. Al nostre Alfons, Montserrat, se l'estima tot el poble, i com és noble, a més, se l'estima més del doble. Bueno, ara un de tema actual. Per aportar aquestes terres, l'important és la decència, i si tot el món ho vol, votareu independència.
Me falten dos. Ara ve el turisme. Tarongetes i turistes són avui la nostra marca. Mai més volem tremolar per lo gas de la comarca. Esta és pamfletària, ho reconec, però és que allò d'aquí davant té molt mala pinta. I ja va l'última, que el país és sempre la despedida. I comença, aquí va la despedida, etcètera, etcètera. Aquí va la despedida i aquí queda esta rondalla, on es diu el que pertoca, més treball i poca palla. Gràcies. Entre la Endeca y la Alejandra, últimos poemes, de Víctor Canicio, és la recopilació dels tres darrers poemaris editats pel propi autor en edicions per a amistats i institucions, una trilogia que va anomenar Tres de Oros, composada per Ojo, El arpa de los nervios i La noche del tintero, més els poemes que, gràcies a la hereva de Víctor Canicio, Rosa Ferrer, vam tindre accés als darrers poemaris en els quals estava treballant. Estos poemaris són El martillo de cristal, Materia de bolero i El don de la risa, epigrames. El primer d'una manera bastant completa i els dos darrers no del tot acabats. Hem volgut oferir aquesta mostra de la seva darrera obra poètica per a que tingui accés al públic en general. I això ha estat possible gràcies a Petròpolis, amb la estimabilíssima col·laboració de Jaume Llembric, a Carme Cruelles i jo mateix, que vam col·laborar en la introducció, que és una introducció que ja comentem que no és en absolut una introducció acadèmica, sinó una introducció explicativa a quin ha estat el nostre paper en estos poemaris i en estos poemes. Tot això ha estat possible gràcies a que Rosa Ferrer ens ha permès accedir als arxius de l'ordinador de Víctor Canicio. Víctor Canicio, en els seus darrers temps, va estar consagrat, sempre va estar consagrat a l'escriptura, però en estos darrers temps, d'una manera, diguem-ne, molt entregada, ja que tenia problemes de mobilitat i estava confinat al seu àtic de la plaça Lluís Company, un lloc des del que es veu una perspectiva meravellosa de les nostres terres, el port de Sant Carles de la Ràpita, la badia dels Alfacs, evidentment, i s'arriba inclús a Peníscola, i després, en el que ell denominava la terrassa d'hivern, teníem una vista al Montsià. Bé, esperem que este poemari arribe al públic, al gran públic, que arribe a la crítica, que arribe a editorials i, sobretot, que acaben interessant-se per los bastants llibres inèdits de prosa que han quedat pendents d'edició. I també ens agradaria que en l'àmbit acadèmic donés pas a treballs de recerca de segon de batxillerat i també ens agradaria que arribés a fer-se una tesi doctoral, ja que el paper de Víctor Canicio en tant que persona que va viure a cavall entre Sant Carles de la Ràpita i Heidelberg
i sobretot en l'àmbit de la traducció va tindre una gran influència. Tenim una cosa que volem recomanar, que és el seu llibre de memòries, Con quien paces, que al mateix temps és un recompte de les publicacions que ell va anar fent. Per tant, és una bona manera d'accedir a la seva obra i, finalment, si a partir d'ella ens interessen obres concretes, aquestes estan disponibles encara mitjançant internet. Per tant, el que pretenem amb aquesta edició és donar a conèixer les darreres obres poètiques de l'autor i fer que tothom se sentiga interessat i atret per la seva obra com nosaltres, els que hem col·laborat en aquesta edició, ens hem atret. Moltes gràcies. Amb una edició de luxe, acurada i molt ben presentada, recuperem a l'autor de La Ràpita, Víctor Canicio, Entre la Endeca i l'Alejandra, últimos poemes, per l'editorial Petròpolis, a més amb un pròleg a 4 mans, entre Tomàs Camacho i jo mateixa, Carme Cruelles. Tornem a trobar la trilogia Ojo, el arpa de los nervios, La noche del tintero, i obra pòstuma Martillo de cristal, Matèria de bolero i El don de la sonrisa. El que dèiem, una edició de luxe que heu de gaudir-la. Parlar de Víctor Canicio és parlar d'una barreja germano-mediterrània i tindre a les mans aquest llibre de poesia ens torna a recuperar un amic savi, un amic amant de la lingüística i un poeta extraordinari, plagat d'idees, de creativitat, de sensibilitat i que no deixa indiferent a ningú. Retornar a Víctor és tornar a les trobades literàries i gastronòmiques del seu àtic, de La Ràpita, i és retrobar-lo entre cadascun dels versos. Jo em quedo amb uns versos que ell sovint em recordava i sempre fem broma perquè sabia que tenia moltes obligacions i em deia Madame Caenas, era el pseudònim que feia servir en un breu epistolari però molt intens que vam mantindre i que guardo amb molt bon record, i sempre em deia que sobretot la gent que ens dediquem a escriure havíem de tindre molt d'amor per la paperera. Un erudit que molt heterodox, poc ortodox i amant de la seva terra, i la seva terra molt diversa, no només la seva terreta d'aquí del Delta, sinó la seva terra a prop del Neckar. Estimem Víctor, estimem la seva obra i desitgem que el llibre sigui un èxit per a tots els lectors que llegeixin. Gràcies, Víctor. Entonces aquí está la explicación, ¿no? Uno escribe para descubrir que sabe, descubre que no sabe y sigue. I al final la meva moraleja, perquè aquestes coses sempre et porten moraleja, que és parla del pes del món. Los tiempos cambian, pero todo pesa, ¿no? Llavors, uno escribe para sentirse leve. O sea, que escribim en el fons per sentir-nos
diguéssim, leves, no?